No, hòstia, no és que m'hagin detengut ara. Però m'he trobat el primo per aquí. I dic, coño, vam a fer una vuelta. A mi se m'ha Tengo aquí amics meus i hem vingut aquí a menjar d'aquests amics. Fideus. Ah, això sóc primer. No poseu pena. No s'ho desmenjarà tots els fideus. Vinga. Vinga. I tothom munta la seva taula, però aquest mortó és categoria. Primer.